Digue-li a la mare que reuneixi les lleones. Jo buscaré Scar. Sanavi! Sí, Scar. On és la partida de caça? No compleix amb el seu deure. Scar, ja no hi ha menjar. Les manades s'han No, fugit. no esteu buscant bé. S'ha acabat. Ja no ens queda res. Només una alternativa. Abandonar aquest regne. No ens mourem d'aquí. Llavors ens estàs condemnant a mort. Doncs que així sigui. No pots fer això. Sóc el rei, puc fer el que em plagui. Si fossis la meitat del rei del que Mufasa era... Som 10 cops millor que ell! Mufasa? No, ets mort! Mufasa. No. Simba. Simba. Ets viu. Com és possible? No importa. He tornat. Simba? Simba! Em sorprèn veure't per aquí. Viu. Dem una sola raó per no destrossar-te. Simba, ho has d'entendre. Les pressions de governar el regne. Ja no són teves. Abdica, Scar. Ho faria gustosament, però hi ha un petit problema. Veus les hienes? Elles pensen que sóc el rei. Doncs nosaltres no. En Simba és el vertader rei. L'elecció és teva, Scar. O abdiques o lluites. És que tot ha que acabar en lluita. No m'agradaria ser el responsable de la mort d'un membre de la família. No estàs d'acord, Simba? Això no et servirà, Scar. Ja m'he oblidat. Sí? I els teus fidels súbdits també ho oblidaran? Simba, de què parla? Així que no li has contat el teu petit secret, Molt bé, Simba, ara tens la possibilitat de fer. Digues qui va ser el responsable de la mort de Mufasa. Jo. No ets tu. Digue'm que no ets tu. És veritat. Sentiu? Ho confessa, assassí! No, va ser un accident. De no saber tu, Mufasa seguiria viu. Va morir per culpa teva, que s'ho pots negar? No, Doncs llavors ets culpable. no sóc cap assassí. Simba, ara sí que estàs en un bon embolic. I aquest cop no està el teu pare per salvar-te i tots saben per què.